oferim un material que és molt real de la vida que ells veuen a casa, el dia a dia, i, per exemple, no treballem amb plàstic, sinó amb vidre. O sigui, hi ha plats, hi ha gots i tot, és de com ho troben a casa. I això també els apropa a tenir aquesta autonomia i a poder també anar creixent com després seran uns adults. I els hàbits de neteja també estan super establerts. L'infant es neteja les mans sol, tots els hàbits quotidians els fa de forma autònoma i hi ha molt temps dedicat a fomentar l'autonomia de l'infant. Sí, també se'ls deixa un temps, o sigui, la mestra nova, si l'infant necessita alguna cosa, la mestra no va de seguida, sinó que espera un temps perquè l'infant pugui, per ell mateix, poder actuar autònomament. Sí, nosaltres per canviar els bolquers tenim uns canviadors que tenen unes escales i ells mateixos han de trobar la seva guixeta on es troba el seu bolquer i les seves tovalloletes i ells mateixos són els que agafen el seu material, el posen a dalt i pugen autònomament a l'escala i decideixen quan ells volen que tu el canvis de bolquer i quan no. I en el moment que s'acaba el canviar el bolquer, doncs també hi ha l'hàbit de rentar-se les mans que ho fan de forma autònoma, mentre tu neteges el canviador. L'infant que entra nou està només amb una mestra perquè així l'acollida se centra més en aquesta mestra i té un vincle més estret i és més fàcil que es pugui adaptar. I a més, la família, pare o mare, entra amb el nen i pot estar perfectament 2 setmanes o el que l'infant necessiti fins que s'adapti bé. I pot ser un temps prolongat, o sigui, no hi ha un temps de que en 1 o 2 dies la mare ha de marxar i ja l'ha de deixar sol, sinó que el mateix infant ja la mestra veu quan es pot quedar sol i la mare ja es finalitza l'adaptació. I una cosa molt curiosa és que no tots els infants fan l'adaptació alhora. Cada infant té el seu moment i com a molt pots tenir a l'aula 2 infants nous, 2 angebonums, que se li diu, 2 acollides, i aquesta acollida és això que he dit la meva companya, que es pot allargar tant com l'infant necessiti. En España diríamos guarderías, aquí las pequeñas se llaman de 0 a 3 años, se llaman cripe, y las de 3 a 6 se llaman kindergarten. Entonces, mi hija pequeña está con niños de 0 años a 3 y mi hijo mayor está con niños de 3 a 6 años. En la cripe de mi hija hay 2 grupos y hay niños desde 1 año a 3 años, más o menos. Y en el kindergarten de mi hijo hay 3 grupos de 3 a 6 años y están todos mezclados. Hay niños y niñas normalmente en igualdad, o sea, si hay 10 niños en la clase, hay normalmente 5 niños y 5 niñas, intentan que hacerlo así, intentan que haya pues el mismo número de niños de 3 años, de 4 años y de 5 años. Y normalmente hacen casi todas las actividades todos los niños juntos. Sí, bueno, aquí el periodo de adaptación es totalmente distinto. Suele durar aproximadamente 1 mes, también depende mucho del niño. Mis hijos, sobre todo el mayor, que era la primera vez, se separó, empezó la quita con unos 17 meses, porque yo estuve de baja hasta que él tenía 17 meses, y estuvimos 1 mes y medio todos los días. Bueno, empezamos como 1 semana entera, iba yo con él y me quedaba en la clase. Los primeros días estaba jugando con él, como al 3.er o 4.er día yo estaba sentada en un rincón y él podía jugar y podía venir a mí, pero yo como que tenía que estar ahí un poco sin hacer nada. Ellos siempre tienen que tener una persona de referencia, su profesora de referencia, su persona de referencia, y hasta que, bueno, pues entonces, hasta que ellos no se ven súper seguros en el grupo y súper seguros con su persona de referencia, no los deja ya todo el día. Pero a los padres, a mí, de momento no me han explicado. Otra cosa que veo también de diferente entre España y Alemania es que aquí en Alemania los niños no se sientan, prácticamente no se sientan. Ajá. Los niños aquí, normalmente todas las escuelas son conceptos abiertos, donde tienen en las varias aulas hay
Pues aquí, por ejemplo, está el rincón de las muñecas, el rincón de los Legos, el rincón de lectura, el rincón creativo, donde tienen una mesa y todos los materiales a su disposición para que ellos estén. Luego otra sala donde se mueven, que con 3 años no pueden ir solos, pero a partir de 4, cuando tienen 4 años, pueden estar en la habitación ellos solos, entrar y salir cuando ellos quieren. Ellos son libres e independientes para hacer lo que ellos quieran en cada momento. En España, según mi experiencia, yo ahora tampoco sé cómo va mucho, porque hace muchos años que terminé. Hombre, yo tengo mi experiencia de con 4 o 5 años sentarme en una mesa y que me enseñaran, esta es la letra A, esta es la letra I, y mi hijo, que tiene 4 años, sabe escribir su nombre y yo no le he enseñado. Cuando él se interesa, pues los profesores están con él y le dicen, pues esta es la T, pues esta es la H. Entonces me parece bastante interesante esa idea. Y eso me encanta. O sea, creo que es otra forma de aprender. Creo que mi hijo está aprendiendo muchas cosas y no está sentado en un pupitre porque, o sea, ya tendrá tiempo. Hay niños de todos lados, hay niños mexicanos, hay niños que los padres son de Irak, españoles, alemanes, franceses, hay de todos sitios. Entonces creo que eso también enriquece mucho a los niños y a la cultura de los niños. De hecho, todas las profesoras no son alemanas en las escuelas, ni aquí ni en la de mi hija. Und Kunst ist auch ein Schwerpunkt in unserem Haus. Und sonst, was mir wichtig ist, ist, dass die Kinder hier erstmal sich wohlfühlen, dass sie in ihr Individuum einfach angenommen werden, dass sie so gut wie möglich gefördert werden in der Sprache, in der Motorik, sozial-emotionale Kompetenz hier entwickeln, weil ich sage immer den Eltern, sobald dass die Kinder hier kommen, es ist alles Vorbereitung auf die Schule, dass die Kinder hier Selbstständigkeit lernen, dass sie Kritikfähigkeit lernen, dass sie Selbstbewusstsein lernen und so weiter. Und mir ist sehr wichtig, dass man die Kinder mit viel Empathie begegnen. Ja, unter anderem kann ich dazu eine Anekdote erzählen aus dem Alltag, wie eine Kollegin mit den Kindern in der Förderung der 5- und 6-jährigen Kinder eben verfahren ist bei uns in der Einrichtung. Sie hat die Kinder sich malen lassen, hat gesagt, bitte malt ein Bild von euch. Und ein Junge, ein Migrantenkind, ein Migrantenjunge hat sich als Mädchen mit blonden Haaren im Rock gemalt. Und meine Kollegin hat erstmal, innerlich hat sie gesagt, gestockt. Und dann hat sie gesagt, ja, bist du dir sicher? Und er hat gesagt, ja. Weil sie so neugierig war, hat sie nach einem Monat ungefähr dieselbe Aufgabe an dieselbe Gruppe gestellt. Und der Junge hat sich wieder als blondes Mädchen gemalt mit Rock und langen blonden Haaren. Und wir haben dann die Eltern informiert, dass er eben sich eher als Mädchen sieht. Und die Eltern haben uns gesagt, wir dürfen ihn in seinem Tun lassen und sollen ihn auch lassen. Und wir haben dann ihn in dem Sinne beobachtet, das ganze Jahr über, in dem er noch ein Jahr bei uns war, dass er die Rolle eines Mädchens eingenommen hat und das ausgiebig eben bei uns ausgelebt hat. Per tal de definir quins són aquells elements que volem observar i sobretot fer-ho d'una manera sistemàtica, organitzada i objectiva, vam crear una taula d'observació que agrupa totes aquelles variables que són importants per nosaltres. Aquest document és un document viu que es pot anar canviant i adaptant a cada una de les mobilitats que anem fent. És un document, a més, que hem compartit amb la resta d'escoles del districte i que, si el voleu consultar, el teniu enllaçat a la pàgina web del CRP de l'Eixample. Les escoles que vam visitar estaven distribuïdes en diferents espais i cada espai estava organitzat amb diferents materials. Des de les escoles es potenciava que els infants tinguessin cura d'aquests materials i, a més, aquesta distribució convidava a la lliure circulació i els agrupaments flexibles. Pel que fa als lavabos, aquests no estaven segregats per gènere i respectaven la grau d'intimitat que l'infant necessités, ja fos utilitzant mamparàs divisores o cubicles amb panys pensats per als més petits. A les dues quites que vam visitar, els lavabos eren de lliure accés pels infants. Fins i tot en aquells que encara no controlaven esfínters, l'autonomia es propiciava a través dels canviadors Pickler. Aquests canviadors lliguen amb una concepció de l'infant com una persona de ple dret, a la qual no es pot sotmetre ni immobilitat
ni a passivitat durant l'estona de canvi de bolquer, sinó que es propicia que participin activament. A més, vam poder observar com els educadors demanaven permís abans d'ajudar els infants a despullar-se o a canviar de postura. Ho valorem tot plegat com una bona pràctica en l'àmbit de l'educació sexual primerenca, perquè fomenta el coneixement del propi cos, l'empoderament sobre aquest i també una relació amb l'altre, amb el cos de l'altre, basada en el respecte. Per treballar en coeducació és molt important destinar recursos a les escoles. Unes ràtios més baixes permeten treballar els conflictes d'una manera més enfocada des d'una perspectiva de gènere. Així també, més personal i poder dedicar-hi més temps ens permet, evidentment, dissenyar millor els espais i els materials, podent fomentar un esperit crític envers del constructe social establert. La perspectiva de gènere no es treballa explícitament al currículum del sistema educatiu de Baviera, sinó que quan es sorgeix la necessitat es treballa de manera molt parcial. Aquesta mirada de la coeducació és molt diferent a les escoles catalanes, ja que nosaltres revisem i posem en debat tots aquells temes que provoquen biaixos de gènere, planifiquen continguts que propicien la igualtat. Durant el nostre job shadowing a les Quites de Múnich, vàrem constatar que treballar l'autonomia dels infants permet desenvolupar correctament les seves habilitats motrius, cognitives i socials. A través dels agrupaments flexibles vàrem veure com l'infant es relacionava amb diferents companys i companyes i adults, sempre respectant els límits i els acords prèviament consensuats.